El que faig jo és que particulars, o sigui, famílies o així, volen fer un conte i llavors jo el que faig és les il·lustracions, la maquetació i enquaderno. I a partir del blog m'han sortit bastants encàrrecs, o també d'alguna samarreta, de coses més petites, però la veritat és que és com la meva finestra per fer coses. A mi la veritat és que m'ha anat molt bé des que em vaig fer un blog, també precisament per una assignatura que m'ho va demanar un professor, i a part de que arriba més gent al que tu estàs fent, és com una manera de preparar i d'ordenar. I és com, ara mateix és com tu et mostres al món laboral una mica, tindre un blog o tindre una pàgina de, doncs no sé, el que sigui. Jo sóc més analògica, així de per si a mi el que m'agrada és dibuixar a mà i fer... O sigui, l'ordinador m'agrada com per acabar-ho d'arreglar o preparar, però si puc fer un dibuix només a mà i treballar amb això, millor que millor. Com a passar-m'ho bé i com a jo disfrutar amb el dibuix aquell, Jo sento que és com que estic molt verda encara, saps? I llavors jo tinc la sensació que el que vaig fent és com experimentar, provar, i em guio molt també pel que em demana a la universitat i encara que així, però pel que em ve de gust. Llavors vaig fent i van sortint coses diferents. I és com que, per sort, com que encara no estic entrada al món laboral, no tinc per què definir-me. Llavors no sé definir-me. Tinc la sensació que fins ara és com que ha estat tot com molt separat, no? Pintura, dibuix, tal. I és com que l'art s'ha hagut de distanciar de moltes coses per acabar tenint com la fama que té, no? Arte, saps? I està allà dalt. Però llavors hi ha tota gent que ens agrada la imatge, ens agrada el dibuix i la pintura, però no ens sentim... A veure, tot això és com un raonament que he fet després, No hi vaig pensar quan vaig pensar que m'agradava il·lustrar. Però com que tu no et sents identificat amb tot aquell món i tota aquesta parafernàlia, que la respecto molt però jo no m'hi sento bé, i és com que busques fer el mateix però d'una manera que sigui un ofici.